Vos explicàvem en començar l'empresari Bartomeu Cursac i dos directius del seu grup empresarial han estat detinguts en el marc de la investigació per la presumpta corrupció a la policia local de Palma. Durant tot el dia, nombrosos agents de la Policia Nacional han escorcollat els locals més emblemàtics del grup Cursac a Mallorca. Després de 10 hores ininterrompudes de feina, els investigadors han aturat, però tot apunta que reprendran els escorcolls aquesta mateixa nit. Fonts del grup Cursac asseguren que les detencions han estat inesperades, que no saben de què s'acusa tot el Cursac, però diuen que estan tranquils perquè sempre han actuat amb legalitat i transparència. Els investigadors han sortit en catxes plenes de documents de les principals seus del grup Cursac. Avui, hora baixa, han escorcollat les discoteques Patxà i Titos. Supervisen les inspeccions diversos funcionaris de corts per controlar que no hi hagi infraccions a la normativa. Es tracta d'una nova fase de l'operació Sancus, que després de 2 anys d'investigació ha destapat la trama de corrupció a les policies locals de Palma i Calvià. Hi ha desenes d'agents implicats que suposadament rebien suborns a canvi de tractes de favor cap a determinats empresaris de la nit. Els escorcolls han començat avui de matí al centre Megapark, a la platja de Palma, al gimnàs Megasport, al polígon de Can Valero i a 2 cases de l'empresari. Una a l'urbanització de Puntiró i una altra al carrer Falguera de Palma. Els agents han detingut Tolo Cursac i 2 dels seus principals col·laboradors. Són Bartomeu Esbert, el director general del grup Cursac, i Antoni Bergues, el presumpte nexe entre Cursac i la part corrupta de la policia. La relació de Bergues amb Tolo Cursac s'hauria iniciat quan el primer encara era inspector de la policia local de Palma, demanà la jubilació anticipada i fou contractat per l'empresari. Segons fonts de la investigació, Bergues tindria molt bona relació amb la Patrulla Verda, parlaria directament amb els caps de la policia i, presumptament, hauria rebut tracte de favor. El nou govern municipal de Palma li havia vetat l'entrada al quarter de la policia local de Sant Ferran perquè no volien que entrés als despatxos dels comandaments. Els 3 detinguts han estat traslladats a la prefectura de la Policia Nacional i no està previst que passin a disposició judicial fins dijous. El cas està sota secret de sumari.